Així és com tracten els Mossos les urnes de l'1 d'octubre, tu. El primer que han volgut fer és fotre un hosti a la urna. Són uns feixistes, aquests, tio. I vosaltres voleu que us paguem el sou? Quan siguem una república, la meitat a fora. No, i abans també, no? Quina vergonya. Quasi que revisió, no? El que m'ha pagat, el primer que ha anat és contra la urna. El primer, el que tenia ràbia, Un bon mosso d'esquadra, un bon mosso d'esquadra. No m'ha pagat a mi, no, ha pagat a la urna. Que collonuts que sou, que collonuts, tu. Li tenen por a la democràcia. Sí. Jo em pensava que vosaltres havíeu de defensar el nostre país, però es veu que no, que ho hem de fer nosaltres sols, això. Està bé, això. Està bé. Molt bé. Us felicito. Després, quan hagin atemptats, ja us tornarem a posar clavells, ja us els tornarem a posar després, sí. Vosaltres espatlleu l'ambient tan maco que hi havia entre gent i policies. Ho destruïu tot ho destruïu. ¿Dónde está ese idiota?